Vull pensar, la llei de normalització lingüística va posar damunt la taula la normalització del català, una cosa que l'any 84 o 85, quan se va aprovar, 86, no existia. No? O la llei d'espais naturals va posar damunt la taula la necessitat de protegir el territori. Això tampoc no existia i va passar. No? I ara és una llei marc, també. No? Més enllà de les competències estrictes que tingui aquesta llei, és el fet de posar damunt la taula o legislar per primera vegada aquesta justícia intergeneracional, no? La idea de que tot això que fem avui dia té uns impactes en el futur i que en el futur els ciutadans que encara no existeixen, que encara no han nascut o que encara no viuen aquí, mos podran demanar explicacions d'allò que els hi han fet, no?